Hola, què tal? Molt bona nit. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha concretat avui 5 innovacions socials per fomentar l'ocupació juvenil. Ballar ha obert al Teatre Principal la segona jornada sobre innovació social organitzada per la Fundació Mina. Entre aquestes idees, noves fórmules de finançament i mobilitzar els espais buits. Us ho expliquem de seguida, però abans altres titulars. L'Arxiu Històric acull una mostra itinerant per prevenir el consum de drogues. L'exposició s'adreça bàsicament a adolescents de 12 a 15 anys, majors de 16 anys i pares i mares. Un incendi en una nau abandonada de Terrassa ha posat al descobert una plantació de marihuana. El foc s'ha produït dimecres a la tarda en el número 53 del carrer Gasòmetre. El 34è Festival de Jazz de Terrassa s'ha presentat avui a la Jazzcava. Destaquen 30 concerts, unes 10 presentacions de treballs discogràfics i 35 activitats en l'Off Festival. Jaume Peralta ja té el vistiplau per tirar endavant el seu projecte al Terrassa Futbol Club. L'empresari navarrès ja té plens poders a la Societat Anònima Esportiva i aquest migdia s'ha reunit amb els responsables d'esports de l'Ajuntament per presentar tota la documentació necessària. En qüestió de setmanes, s'assignarà el conveni de cessió d'ús de l'Estadi Olímpic. El Club Natació Sabadell serà el rival del Club Natació Terrassa als quarts de final de la Copa del Rei de Waterpolo. Aquest migdia s'ha sortejat el quadre de la competició. En cas de victòria, els egarencs s'enfrontarien en semifinals al guanyador del Barceloneta Mediterrani. De les més de 21.000 persones que estan en situació d'atur a Terrassa, el 48% són majors de 45 anys, però el 7% són joves. Per això, l'Ajuntament aposta per la innovació social com a camí per construir un futur millor per a joves i adults i demostrarà la seva aposta amb 5 idees concretes que volen provocar canvis. Si fem el d'abans, mai tindrem resultats diferents. Cal buscar nous camins per aconseguir canvis en el comportament de les administracions, la ciutadania i les empreses. Això és la innovació social. En aquesta segona jornada sobre innovació social organitzada per la Fundació Mina i dedicada específicament a l'ocupació juvenil, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha dit que de les més de 21.000 persones que estan en situació d'atur a la ciutat, el 48% són majors de 45 anys i el 7% joves. Malgrat això, la innovació social és l'aposta de l'Ajuntament per construir un futur millor per a joves i adults. Així, Ballar s'ha compromès a posar aquesta estratègia en l'agenda política i els joves al centre de les mesures econòmiques i socials. L'alcalde ha apuntat 5 idees concretes i innovadores que podrien provocar els canvis necessaris. La primera, com deia, l'Ajuntament s'ha d'enfocar, liderar i impulsar la innovació social com una part essencial de la seva estratègia econòmica de futur. Segona, crear aquesta xarxa d'innovació social a Terrassa, molt dinàmica i molt viva i molt jove, ja sigui d'edat o d'esperit. Tercera, fer molt més visible el sector de la innovació social dins del sistema d'estadístiques econòmiques de la ciutat. Quarta, buscar noves solucions pel repte del finançament, un fons social d'inversió, bonificacions fiscals, micromecenatge, avals i garanties, i amb la participació activa de l'Ajuntament, que garantiria que una part important d'aquestes actuacions financeres s'orientin als joves. I cinquena i última, que és mobilitzar, com deia, els espais buits que hi ha a la ciutat i oferir-los per projectes d'innovació social, també amb una part important reservada als joves. Així, dins del punt 4, Ballar ha apuntat la creació d'un fons municipal de garantia per finançar projectes de joves i dins del cinquè, l'Ajuntament predicaria amb l'exemple posant a disposició dels joves emprenedors espais buits perquè puguin desenvolupar els seus projectes. Després d'aquesta conferència inaugural titulada Terrassa aposta per la innovació social, a càrrec de l'alcalde s'ha fet una taula rodona i altres xerrades.
L'epidèmia de grip es troba actualment al valor màxim d'aquesta temporada. Aquesta ha estat la quarta setmana des que es va declarar l'epidèmia i l'evolució dels casos mostra el número màxim d'afectats d'aquesta temporada. Durant la darrera setmana s'ha arribat als 429 casos per cada 100.000 habitants, segons el que s'ha pogut constatar a través de la xarxa dels 12 hospitals Sentinella i 41 centres d'atenció primària distribuïts arreu del país. La temporada passada el valor màxim va ser de 422 casos per cada 100.000 habitants. Les taxes d'incidència mostren un increment en tots els grups d'edat, si bé destaca l'augment en el grup d'edat d'entre 0 i 4 anys. Aquestes dades indiquen que l'activitat gripal ha arribat al pic epidèmic d'aquesta temporada. L'Arxiu Històric ha inaugurat avui una exposició emmarcada en el Pla Local de Drogues. La mostra s'adreça bàsicament a adolescents de 12 a 15 anys, majors de 16 anys i també als pares i mares. L'exposició itinerant ha visitat 26 municipis en un any. Són alumnes de quart de secundària de l'Institut Nicolau Copèrnic. És el primer grup d'estudiants que visita l'exposició itinerant sobre les drogues promoguda per la Diputació. La mostra Controles s'ha inaugurat aquest dijous a l'Arxiu Històric i s'emmarca dins el Pla Local de Drogues. La mostra està destinada sobretot a la prevenció i és oberta al públic general, però s'adreça bàsicament a tres col·lectius amb informació diferenciada: adolescents de 12 a 15 anys, majors de 16 anys i pares i mares. Amb els adolescents el que fem és treballar tot el tema de la presa de decisions, tot el que hi ha darrere, no? Com prendre una decisió. Treballem molt el tema de la informació, treballem els mites, treballem les creences, no? Intentem trencar aquests mites, aquestes creences errònies que porten, i el que fem també és analitzar una mica les influències que poden tenir. El que intentem fer al taller és complementar el que s'ha treballat aquí dintre de l'exposició. Llavors, doncs, en funció del grup, doncs, es treballa més la informació, es treballa més els mites, se'ls hi passen vídeos de manera que sigui més interactiu, i ho fem en format de joc. És un concurs, llavors ells així es poden acabar d'assumir tots els conceptes que s'han treballat. Llavors, en funció de l'edat, doncs, potser amb els més grans sí que fem més aquesta reflexió del consum, de què comporta, i amb els més petits doncs, a vegades no cal ni parlar de drogues. Parlant de pressió de grup i de prendre decisions ja estem fent molta prevenció. A banda dels adolescents, joves i pares i mares, s'imparteixen tallers formatius a grups professionals amb relació directa o indirecta amb el món de les drogues. És el cas, per exemple, de Mossos d'Esquadra, personal infermer o monitors d'esplais. Terrassa és l'última parada d'una exposició que ha visitat 26 municipis en un any, entre ells Polinyà, Viladecavalls i Sant Quirze. En les properes 4 setmanes la visitaran almenys 40 grups de 15 centres de secundària i una desena de grups professionals que ja han sol·licitat participar-hi. A part de les escoles i els grups professionals, la mostra sobre les drogues és oberta al públic general. Es pot visitar fins al 20 de març, de dilluns a divendres de 9 a 2, i dimarts i dijous també les tardes de 3:45 a 7. L'Ajuntament repartirà 400.000 euros entre 22 projectes solidaris de cooperació internacional. Les ONGs de Terrassa han presentat 26 actuacions, dues d'elles fora de termini. Ara la Comissió Permanent del Consell Municipal de Solidaritat ha començat a avaluar-les. Els 22 projectes millor puntuats rebran una subvenció. La Comissió Permanent del Consell Municipal de Solidaritat s'ha reunit a primera hora de la tarda d'aquest dijous per començar a valorar els 24 projectes d'ONGs i entitats solidàries de la ciutat. Dos projectes més no s'avaluaran perquè s'han presentat fora de termini. D'aquests 24, els 22 projectes millor puntuats són els que repartiran els 400.000 euros amb què està dotada aquesta convocatòria. L'Ajuntament de Terrassa destina l'1% dels ingressos propis a subvencionar actuacions d'ajut al desenvolupament. 11 d'aquests projectes tenen com a destí l'Àfrica i demanen una subvenció de més de 212.000 euros. 10 més són per Amèrica i sol·liciten gairebé 196.000 euros. Finalment, 3 van destinats a l'Àsia i demanen 43.300 euros. Com a màxim, una d'aquestes idees rebrà 20.000 euros. L'import pot pujar fins als 30.000 euros excepcionalment, per exemple, quan una iniciativa la presenten dos o més entitats o quan són projectes que es realitzen en municipis agermanats amb Terrassa. La comissió permanent, a part dels representants dels quatre grups polítics, la formen també representants d'ONGs, que el que es vol és que cada dos anys canviïn, amb la finalitat de que totes les ONGs passin
per la funció del Consell Permanent. Així, la comissió està formada per 8 entitats, representants dels 4 grups municipals, 3 assessors, la regidora de Solidaritat i un secretari. Aquesta reunió ha servit per distribuir els projectes entre els membres de la comissió que els han d'avaluar. Els resultats es presentaran al plenari del Consell el 25 de març i la proposta de distribució haurà de ser aprovada en el ple municipal del mes d'abril. El president de l'associació Àmbit B30, Joan Monràs, ha valorat positivament que es desencallin infraestructures estratègiques com el quart cinturó. L'acord entre la Generalitat i el Ministeri de Foment per tirar endavant el tram Terrassa-Sabadell ha estat ben rebut, tot i que l'associació reclama més inversió al Ministeri. Amb la represa de les obres també es redactarà un nou estudi informatiu que inclou les demandes del territori per millorar enllaços, minimitzar impactes paisatgístics i afectacions a l'espai agrícola i forestal, mantenir la comunitat als camins i millorar els encreuaments amb la xarxa viària. La nova via ha de resoldre diverses disfuncions a la xarxa viària de l'entorn i descongestionar les principals carreteres de la comarca i de vials urbans de Terrassa i de Sabadell, a més de donar sortides més directes a altres poblacions. Un incendi en una nau abandonada a Terrassa ha posat al descobert una plantació de marihuana. El foc s'ha produït aquest dimecres a la tarda en el número 53 del carrer Gasòmetre, al barri del segle XX. Un incendi en una nau abandonada a Terrassa ha posat al descobert una plantació de marihuana. El foc s'ha produït dimecres a la tarda en el número 53 del carrer Gasòmetre, al barri del segle XX. Fins a 7 dotacions dels bombers s'hi han desplaçat, tot i que només 3 hi han hagut d'intervenir. El fum que sortia d'una teulada de la nau ha alertat els veïns cap a 6:45 de la tarda. El foc, que ha tingut lloc a la planta superior, ha cremat part d'un fals sostre de la nau que antigament acollia una empresa del sector metal·lúrgic. Una hora després, els bombers donaven per controlat el focus principal de l'incendi, tot i que hi han seguit treballant fins a donar-lo per extingit. Un cop apagat i a l'hora de registrar l'immoble per avaluar-ne els danys, agents de la policia municipal han localitzat la plantació il·legal. Més de 2.000 plantes de marihuana situades a la planta baixa de l'edifici i amb tot un sistema de llum i humificadors. Després de precintar la nau i tenir-la sota vigilància durant tota la nit, dijous al matí els agents han tornat a accedir a l'interior de l'immoble acompanyats pel seu propietari, que hauria llogat la nau a una altra persona responsable de la plantació il·legal. I aquest és el moment just en què aquest matí s'ha incendiat el motor d'un autobús de la línia 7 de Terrassa. L'incident, que no ha provocat ferits entre els passatgers, ha tingut lloc al carrer Colom, a l'alçada de la carretera de Montcada. Tot i la ràpida intervenció dels bombers, alguns conductors han quedat aturats durant uns minuts al carrer Colom. Un cop controlades les flames, el trànsit ha tornat a la normalitat i el servei de la línia 7 ha estat restablert. Moment ara per als esports. Comencem parlant de futbol. Sembla que el serial Peralta està en vies de solucionar-se. Ens ha explicat tots els detalls Joan Gutiérrez. Bona nit. Després d'una setmana convulsa a les files del Terrassa, sembla que la tranquil·litat torna al club. Aquest migdia, Xuma Peralta ha presentat a l'Ajuntament tota la documentació necessària per rebre la concessió d'ús de l'Estadi Olímpic. Sembla, doncs, que el projecte de l'empresari navarrès tira endavant. L'1 d'abril és la data fixada per l'Ajuntament de Terrassa per concedir la cessió d'ús de l'Estadi Olímpic a la societat anònima esportiva que té els drets federatius del Terrassa Futbol Club, ja en propietat de Xuma Peralta. El president del Club Agarenc, acompanyat pel seu advocat, s'ha reunit aquest dijous al migdia amb el Servei d'Esports, una vegada l'empresari navarrès ha presentat els poders notarials. Després d'una setmana moguda, on semblava que el seu projecte trontollava, i hora i mitja de reunió, Peralta i el regidor d'Esports, Alfredo Vega, es mostren satisfets de l'acord al que s'ha arribat. El mensaje es de tranquilidad, el proyecto continúa adelante con toda la fuerza que se inició y con lo que había. Y bueno, siempre todas las cosas que mi abuela decía, todas las cosas buenas cuestan mucho. Pues seguro que esto ha costado, pero será una cosa buena, muy positiva para nosotros, para la ciudad y para el mundo del fútbol de Terrassa. Muy contentos del trato que hemos recibido en el ayuntamiento, con total
con total transparencia hemos presentado los papeles que hacían falta para poder rubricar la firma del convenio para lo que queda de temporada y prorrogable una temporada más. No ha hagut cap problema. Nosaltres necessitàvem, evidentment, primer confirmar que teníem poder sobre la societat, que era l'element clau per fer la cessió d'ús, a qui li havien de fer. Per tant, ells ens han presentat el document de la cessió de poders i en aquests moments el que iniciem és tot el tràmit administratiu. Els tràmits administratius impliquen que la documentació presentada passi pels serveis jurídics de l'Ajuntament i que sigui aprovada per Junta de Govern. Després hi haurà la signatura del conveni, però amb clàusules. I més quan el nom de Xuma Peralta ha aparegut en la investigació que està donant a terme la Fiscalia Anticorrupció. Evidentment, nosaltres posarem salvetats en aquest conveni, posarem salvetats pues, també de que el Consejo Superior de Deportes doncs, evidentment autoritzi, tots això són salvedats que s'han d'incloure i evidentment les inclourem. Sempre en l'opció de al mes d'acabar la temporada, si hi ha qüestions sobrevingudes com aquestes que estem parlant, l'Ajuntament tindria capacitat de decisió i de rescindir doncs, aquesta sessió d'ús, evidentment. No me preocupa en absolut, estoy muy tranquilo, preocupación cero, no tenemos nada que ocultar en nadie, por lo menos yo, de lo que allí se dice. Peralta té previst convocar una roda de premsa per aquest dilluns, on donarà detalls de l'operació de compra, els següents passos a seguir i també per donar la seva versió de les acusacions que arriben des de Pamplona. Per la seva banda, la plantilla recolza el seu president. Ahir, jugadors i cos tècnic van cobrar els endarreriments que hi havien. Diuen que només volen pensar en futbol i es mantenen aliens al marge a tot el que han voltat aquests dies a la possible imputació de Peralta com a membre de l'antiga Junta Directiva d'Osasuna. La plantilla del Terrassa Futbol Club es manté de moment aliena a tot el que ha sortit en les darreres hores sobre una possible imputació de Xuma Peralta per part de la Fiscalia Anticorrupció. Els jugadors i el cos tècnic han cobrat aquest dimecres al vespre els endarreriments que hi havia, una vegada que l'empresari navarrès s'ha fet amb les regnes de la Societat Anònima Esportiva. L'antic propietari, Jesús Fernández, ha renunciat finalment als poders bancaris que tenia i que posava en perill el projecte de Peralta. El vestuari, doncs, més tranquil després d'uns dies convulsos i que havien generat certa intranquilitat. ¿Por qué no vamos a preocupar, no? De momento, cuando venga el problema, si en su caso lo hay, pues ya nos preocuparemos, pero como tengo entendido después de la última charla que he tenido con el presidente, que todo va bien, no hay por qué preocuparse. Nosotros estamos totalmente informados al día y cuando él pueda, pues se hará frente a todo y se hará cargo a todo del club. Por lo tanto, no hay ninguna petición. Nosotros estamos muy contentos con él y con la nueva junta y solamente es cuestión de tiempo. Que tenemos que esperar y que tengamos paciencia y nosotros pues tenemos mucha paciencia. El tècnic del Terrassa, David Pirri, creu que tota aquesta polèmica no afectarà el rendiment de l'equip i confia que la massa social estigui al seu costat per continuar aspirant al play-off. Yo creo que las ilusiones para, por mi parte y por lo que yo siento y lo que palpo en la ciudad, yo creo que siguen intactas, o sea que yo estoy seguro que el próximo partido aquí en casa vamos a tener muchísimo apoyo y vamos a estar los mismos, incluso más fieles al club y al equipo. Toca, doncs, pensar només en l'apartat purament esportiu. Dissabte espera el Sant Feliuenc. Aquest migdia s'ha sortejat la Copa del Rei de Waterpolo, que se celebrarà la setmana vinent a les instal·lacions del Club Natació Barcelona. El líder de la Lliga, el Club Natació Terrassa, tindrà el Sabadell com a rival en quarts de final. El conjunt agarenc disputarà el segon partit de l'eliminatòria el divendres 27 de febrer a les 5 de la tarda. Si els de Dalinar passen a semifinals, el seu adversari serà el guanyador del partit entre l'Atlètic Barceloneta i el Mediterrani. Per l'altre cantó del quadre, els apareaments han estat Mataró, Poblenou i Canoe Club Natació Barcelona. Així doncs, la Natació Terrassa s'haurà de veure les cares en el primer partit amb un dels dos equips que ha aconseguit sumar un punt contra els agarencs a la Lliga. NAR preveu un partit intens contra el Sabadell i no es posa l'etiqueta de favorit per ser el líder de la competició regular. Bueno, és un partit que sempre compleix les expectatives, sempre són partits molt intensos, independentment del moment de la realitat, del moment de la Lliga de cada un dels equips,
És a dir, que qualsevol que vagi a veure aquest partit segur que s'ho passarà el més bé, perquè segur que serà un partit molt intens. A més, hi ha un gran premi, que és la Copa del Rei. La rivalitat que ja tenim entre els dos equips s'afegeix aquest, no? Que hi ha aquest premi de la Copa del Rei. No som favorits, el gran favorit és el Barceloneta, però sens dubte que dins la nostra mentalitat d'equip, dins el que, tot el que s'ha fet fins ara, ha crescut una possibilitat, una gran possibilitat de poder guanyar aquesta Copa, i és una possibilitat molt ben fonamentada, com abans deia, amb una regularitat, amb un treball fet i amb una contribució diària de cada un dels jugadors. El Club Natació Terrassa ha rebut 200 samarretes que seran utilitzades per les 11 escoles esportives de l'entitat. Es tracta d'una donació que ha fet Mina Pública d'Aigües de Terrassa i la seva fundació. Mina Pública d'Aigües de Terrassa i la seva fundació han lliurat al Club Natació Terrassa 200 samarretes tècniques pel seu ús en activitats i competicions de les 11 escoles esportives de l'entitat. Aquesta donació és fruit del conveni signat a l'abril entre les tres parts i que té una vigència de 3 anys fins al 2016. Amb una dotació de 6.000 euros per any, aquest acord vol contribuir a la formació i educació dels esportistes a través de les escoles de l'entitat, especialment les de natació i waterpolo. També es preveuen accions formatives i informatives pels socis del club. Col·laborar amb iniciatives que tinguessin a veure amb la personalitat de la ciutat de Terrassa. I aquesta personalitat de la ciutat de Terrassa també passa i també es conforma al voltant de l'esport, especialment d'aquells esports que han tingut una trajectòria i una transcendència més enllà de la pròpia ciutat, com ha sigut, en aquest cas, la natació o el waterpolo, com podríem parlar també del hockey i d'algun altre. Comptem amb un total d'11 escoles esportives que apleguen prop d'un miler de nens i nenes. Aquestes escoles realitzen una feina essencial en matèria de transmissió de valors com ara l'esforç, la disciplina, el treball en equip i la companyia, fonamental per al desenvolupament d'aquesta persona. La Mina i la seva fundació ja tenen signats des de fa temps convenis similars amb clubs d'hoquei de la ciutat. Bé, Laura, demà més, sembla ser que el tema, aquest serial que hem anat seguint al llarg de la setmana comença a aclarir-se. Sí, comença a aclarir-se. Dilluns, com hem dit en la notícia, hi ha prevista, si no hi ha canvis, una roda de premsa de Xuma Peralta, una roda de premsa on detallarà fil per randa tot el seu projecte i diu que també vol parlar d'aquestes acusacions que arriben des de Pamplona. Però bé, demà tocarà parlar una miqueta de l'apartat purament esportiu, parlar del Terrassa, perquè hi ha futbol aquest cap de setmana després de la vaga que va haver-hi el passat cap de setmana, i toca visitar el Sant Feliu Guai. El dissabte, no? Aquest dissabte, sí. Molt bé, doncs ja ens expliques aquestes prèvies del cap de setmana demà. Molt bé. Que vagi bé. Adéu. Durant 3 setmanes, del 4 al 22 de març, la ciutat tornarà a omplir-se de jazz amb el 34è Festival de Jazz de Terrassa. Avui s'ha presentat aquesta nova edició que compta amb el continent africà com a gran protagonista. Prop de 200 músics, moltes novetats i nous projectes en una programació que compta amb una seixantena de propostes on també hi tenen lloc els clàssics del gènere. Destaquen 30 concerts, una desena de presentacions de nous treballs discogràfics i 35 activitats al Love Festival. Són alguns dels trets del 34è Festival de Jazz de Terrassa, que s'ha presentat oficialment aquest dijous i, com sempre, a la Jazz Cava. I el que volem fer és estar al costat dels temps, no? I, per tant, sense estar en cap línia estilística concreta, sí que mirar més enllà, perquè el món és globalitzat i el jazz avui viu en el seu moment aquestes fusions i aquestes mirades obertes, i en aquesta línia Àfrica té força presència en aquest festival. I la té pel que fa a la percussió i a l'altíssim nivell dels bateries que en formaran part: Ginger Baker, Mulatu Estatqué i Jeff Ballard. Però el festival no oblida les noves fornades i aposta per artistes encara desconeguts, però amb un futur prometedor. Les veus de les britàniques Julia Bill i Janine Johnson en són un exemple, així com el jove valor del saxo mexicà Jerry López. Crec que estem en un any de redreçament. Enguany hem fet mans i mànigues per créixer i expansionar-nos i intentar tornar amb la potència dels millors moments. I en aquesta edició del festival, el jazz terrassment serà per a la Big Mama Montse, en reconeixement dels 27 anys de carrera de Montserrat Prat de Saba, que ha participat 11 vegades en el certamen. Extenc aquest premi a tots els companys que m'han fet costat i tinc el gust de poder oferir un concert el dia 22
amb alguns d'ells. Noms internacionals, junt amb una nodrida representació del jazz català i estatal en un festival que té aquest cartell creat per Amèrica Sánchez. El dissenyador gràfic, fotògraf i dibuixant argentí ha volgut fugir dels tòpics per la imatge d'aquest any. Era un poco para salirme del tópico del saxo y del músico negro que se utiliza siempre o del perfil de la batería. Salió una versión así impactante. El 34è Festival de Jazz de Terrassa està organitzat per Jazz Terrassa i Amics de les Arts, amb la col·laboració de Generalitat, Diputació i Ajuntament en una clara aposta per la cultura a la ciutat. Un festival que ha anat creixent, que s'ha consolidat, que és un referent no només al nostre país, sinó a nivell europeu, que és un gran orgull per a la nostra ciutat, i ho dic també una vegada més, i també és un gran ambaixador de la ciutat de Terrassa a nivell europeu. Del 4 al 22 de març el jazz tornarà a envair tots els racons de la ciutat. Si bé la Jazzcava en serà l'escenari principal, la música també estarà present a entitats i locals culturals i al carrer, amb les habituals propostes a les places Vella i Catalunya durant els caps de setmana i amb els 4 concerts del Pícnic Jazz a Vallparadís, diumenge 15 de març. L'actor i director terrassem Pep Pla rebrà dilluns un premi per l'obra Tatuatge, un muntatge que va dirigir fa més d'una dècada i que tractava els abusos sexuals a menors i dins la pròpia família. És el Premi FADA de la Fundació Vicky Bernadet. Fa uns anys, Pep Pla va produir l'obra Tatuatge a l'avui desaparegut teatre Art en Brut. A partir d'un text de D. Alóger, Pla va tenir la valentia de tractar un tema que aleshores era molt poc recurrent al teatre i al cinema, l'abús sexual a menors. Tatuatge va comptar amb l'assessorament i el suport de la Fundació Vicky Bernadet, que dilluns reconeixerà la importància d'aquella obra amb un premi honorífic a Pep Pla en els Premis Bianuals FA de la Cultura. Una part del públic assistent eren abonats i aleshores va ser quan vam començar aquesta fotografia i aquest gran record que tinc jo d'aquest muntatge. Són aquests col·loquis postfunció on la gent explicava fets reals. És on veus una mica aquestes paraules de Hamlet, de l'autor de Shakespeare, no? Que diu que el teatre ha de ser el mirall de la societat. Aquesta és una de les funcions que jo he fet, que he vist una relació més directa d'una cosa amb l'altra. Nosaltres vam començar a treballar el tema dels abusos dins de tot el que havíem pogut fer, però encara era molt un tema molt tabú, que es parlava poc i que ens costava molt que ens escoltessin arreu. No? I ens va semblar que era una molt bona oportunitat per intentar donar un pas endavant en aquest sentit. La Fundació Vicky Bernadet va néixer el 1997 per donar un suport integral a les persones que han patit abusos sexuals en la seva infància. Mitjançant el Premi FADA vol promoure l'aparició d'aquest tema en l'àmbit cultural per ajudar a eliminar tabús i estereotips. Quan veus segons quines obres i segons quines coses, per televisió fins i tot, hi ha arguments que te n'adones que és tot el contrari, que el que ha passat, la teva feina, a la millor de durant molt temps, te'l tiren a terra, perquè és que tu estàs lluitant per trencar un estereotip o una falsa creença, però si això surt, per exemple, en una pel·lícula o en un col·laborat, ja t'ho han desmuntat, has de tornar a començar. La guanyadora d'aquest any del Premi FADA és Maite Carranza per la novel·la Paraules emmetzinades i la finalista, la pel·lícula Les vides de Grace. El cigró menú torna a colar-se als restaurants terrassens i vallesans. Uns 28 establiments participen en les 5è jornades gastronòmiques dedicades a aquest llegum. Una iniciativa que busca recuperar i promocionar productes tradicionals. Uns 28 restaurants de Terrassa i comarca participen en la 5è edició de les jornades gastronòmiques dedicades al cigró menut. Des d'ara i fins al 15 de març, aquests restaurants incorporaran a la seva carta plats i menús degustació amb el recuperat llegum del Vallès Occidental com a protagonista. Algunes parades del Mercat de la Independència, on aquest dijous s'ha presentat la campanya, participen de les jornades impulsades pel Gremi d'Hostaleria, una promoció que aposta per recuperar els productes tradicionals i mostrar a locals i forasters l'ampla i variada oferta dels restaurants de la ciutat. Jo crec que el nivell dels plats i dels menús han crescut molt, el nivell ha augmentat molt i l'important és que aquestes jornades ja comencen a arrelar fort a la ciutat. 28 establiments, jo crec que és un èxit total. Una revolució gastronòmica en dos sentits. En primer lloc, perquè estem recuperant productes de proximitat, estem recuperant
productes de la terra, productes autèntics, estem recuperant les nostres tradicions de la cuina, estem també recuperant aquests sabors que generen la nostra identitat com a terrassencs i, en segon lloc, perquè també estem apostant per activitats creatives, per activitats innovadores. Els plats amb cigró menut van des de les cassoletes amb espinacs i bacallà a la crema que proposa la terrassa del museu fins al carpaccio de gambes amb oli d'ametlles i cigró menut del Ristol de Viladecavalls. Els preus dels menús van des dels 12 als 40 euros, sempre amb cervesa d'am, col·laboradors en el patrocini. El cigró menut és un recuperat llegum tradicional del Vallès que des de fa 5 anys la cooperativa agrària de Sabadell ha reintroduït en els mercats i en l'alimentació de la comarca. L'enterrament de Sa Majestat Escopido ha tancat aquest dimecres a la nit les festes del Carnestoltes. Han estat 6 dies d'activitats que van començar amb el Dijous Gras. El Dimecres de Cendra ha marcat el final dels dies de disbauxa i l'inici de la Quaresma. Una sardinada popular al Parc de Vallparadís ha acomiadat el Carnestoltes d'aquest any. El Carnestoltes 2015 ja és història. Sa Majestat Escopido va ser enterrada en un acte que es va fer aquest dimecres al vespre al Parc de Vallparadís, davant del Castell Cartoixa. La rua mortuòria va sortir de davant de l'Ajuntament a 8:45 del vespre. Nombroses persones van poder seguir l'espectacle. El seguici amb el taüt de la reina del Carnestoltes en un carro es va dirigir des del centre de la ciutat fins al Parc de Vallparadís. L'acompanyaven tots els elements habituals d'una cerimònia d'aquestes característiques, des de les ploraneres fins a la pàjara, passant pels portadors de torxes, els nans, els esquelets o els diables. En el seu testament, llegit pel bisbe en l'enterrament, la reina del Carnestoltes va deixar les seves últimes voluntats. En ella es va carregar contra polítics, institucions financeres i poders en general. Per mafiosos incompetents, que se us cremin totes les dents. On els fiquem, germans? A la foguera! Han estat 6 dies d'activitats diverses del Carnestoltes que van començar amb el Dijous Gras. El Dimecres de Cendra ha marcat el final dels dies de disbauxa i marca l'inici de la Quaresma. Una sardinada popular ha acomiadat el Carnestoltes. Ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials, al Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció, per seguir-nos un dia més i ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé. Bona nit.